Bon dia. Quin goig ser avui dia de Santa Eulàlia a Barcelona, amb aquest sol tan preciós i veient tantíssima gent aplegada per defensar la nostra escola, per defensar la nostra llengua, per defensar el català. Tot el que estime i he amat està dintre de la llengua catalana. Estem fabricats, engendrats amb el nostre idioma. Ho deia Enric Valor, escriptor de Castalla al País Valencià. I Joan Fuster: pensem i sentim en la mesura en què ens ho permet la nostra llengua. Una llengua és una eina de comunicació, òbviament. I és més que això també. Tal com recordava en Pere Calders, en el cas de Catalunya, la llengua és fonamental. És allò que ens uneix amb la història i ens situa al món amb gest propi. És l'eina més vella per sumar nova gent, la més útil. És, a més, la nostra columna vertebral, és la nostra identitat. És per això també, és per això precisament que la llengua catalana ha estat blanc sistemàtic dels més furibunds atacs. No ens ve de nou. L'obstinació per eliminar la llengua catalana de la faç de la terra té una llarga història de truculències. Soy propre, habla en cristiano, no m'hi estendré. Ens l'han ridiculitzada, ens l'han prohibida, l'han amagat, l'han insultat, l'han perseguit de tantes formes i des de tants flancs que sembla que no pugui ser. És la vella obsessió de dos estats jacobins i caducs que hem de suportar encara, no pas eternament, i això és important saber-ho, que se'ls acaba la broma. Dos estats jacobins